Recaptar informació i estudiar-la per a fer un pla estratègic amb el qual aconseguir que les falles siguin el més sostenible possible. Amb aquest propòsit ha estat presentat el projecte per unes falles sostenibles del qual participen de forma conjunta l'Ajuntament de València, la Diputació i la Conselleria d'Agricultura i Medi Ambient. Hi ha diverses fases en el projecte de per unes falles sostenibles. Hi ha una primera fase que són la realització de diversos estudis, un estudi social, un estudi medioambiental, tant d'emissions com el de no emissions, i un estudi econòmic. I en aquests estudis el que se pretén és obtindre una diagnosi per a proposar un pla estratègic, un pla d'acció per a fer determinades actuacions per tal d'anar aconseguint unes falles més sostenibles, que a més serà un procés llarg, en contínua avaluació, per a veure com avancem en aquest procés. El que es pretén és estimar l'impacte real de la festa en els àmbits econòmic, social, turístic i mediambiental a la ciutat de València i els municipis de comarques valencianes on se celebra aquesta festivitat. Les dades que necessitem abasten un llarg camp de dades, no? Des de la prevenció del risc laboral de l'artista faller, que tenim ací, estem en un taller magnífic, i fins i tot com podem els ciutadans veure-nos afectats per la nostra salut, pels nostres residus, per les nostres emissions que puguem fer, per les nostres, en definitiva, la manera d'interrelacionar-nos en el nostre entorn. Hem de veure com afecta de diverses maneres, tant econòmicament, turísticament, ambientalment, però també socialment, quines són les interrelacions que se troben dins de la festa, per tal de poder anar elaborant uns plans d'acció que ens puguen fer a tots tindre una millor vida, no? Una millor sostenibilitat, que en definitiva és una millor vida per a tots. La consellera d'Agricultura, Medi Ambient i Canvi Climàtic, Elena Cebrián, ha manifestat l'interès de la Generalitat per participar d'aquest estudi. Nosaltres volíem participar en aquest conveni, en aquesta iniciativa tan important per les falles sostenibles, i per això molt benvolguda aquesta col·laboració també entre la Diputació, l'Ajuntament i la Conselleria, és la demostració de que podem treballar junts, i en aquest important diagnòstic que s'ha de fer dels impactes positius i negatius de la festa. Nosaltres volem aportar estudis en la mesura que pugui ser de la qualitat de l'aire, dels materials, de la generació de residus, del consum d'aigua, del consum d'energia, és a dir, tots aquells conceptes que tenim clars i que en una societat més conscienciada és important que se tinguin en compte també en les falles. I també no solament la gent que està en les comissions falleres o els artistes fallers, sinó sobretot els veïns, els visitants, i que puguem tindre una forma sostenible de gaudir de les falles i també una forma més cuidada de gaudir de la nostra ciutat tots els dies, però també en les falles. Aquest estudi es complementarà amb activitats de sensibilització dirigides a tota la població per tal de fomentar comportaments i hàbits socials més sostenibles.